Aquest vídeo va dedicat, benvingut al meu canal de YouTube, soc Dan Sunyer. Aquest canal és dedicat a les persones que estan sortint de la droga, persones que tenen mals hàbits, persones que no confien en ells, persones que tenen l'autoconcepte molt baix, persones que no veuen el seu propòsit, persones que volen desistir, persones que volen abandonar, persones que no tenen motivació i persones que es poden apoyar amb mi perquè jo empatitzo amb ells. Soc una persona molt empatitzadora i m'és igual com surto, ¿vale? Perquè jo ara he de treure la meva força mental i dir, no és autoimatge, és que sóc jo. ¿Vale? És el meu canal de YouTube, és la meva marca personal, jo decideixo com la vull portar i jo decideixo com presentar-me. Si així decideixo presentar-me i així et molesta, pues, escolta'm, aquest canal no és per tu, ja pots agafar i et pots marxar, d'acord? Llavors, et vinc a parlar de la fortalesa mental, de com jo ara puc dir que si no és això per tu, marxes. Perquè es necessita més persones... Bueno, realment estic molt agraït de no haver tingut haters durant el meu procés, bueno, durant el procés que estic tenint, però crec que fa dies vaig dir que estava preparat pels haters, però m'hagués agradat comprovar-ho. Però el que sí sé és que cada dia vaig estar més preparat. Un altre tema és que em feia cosa gravar aquest vídeo i vull demostrar, vull ensenyar des de la pròpia experiència, des del propi exemple, i és que les coses que més por et fan dir o més coses més trobes que vols guardar, compartir-ho és el que més et fa créixer. En aquest cas, jo ara, el fet de mostrar que jo tinc la barra aquí muntada significa molt pel canal, significa molt per mi, i hi havia alguna cosa dins de mi que no ho volia fer, perquè realment sap que ara ve una nova direcció, ve un nou enfocament i ve una direcció molt més clara al canal en general. Parlant d'enfocar-ho a la força mental, has d'assimilar això, primer punt. T'ho dic des de l'experiència, sempre no et pots enfocar en una altra cosa si no fas la primera que et trava. Si vols créixer, si vols quedar on estàs, pues, continua com estàs. Però si vols donar el següent pas i continuar millorant, no sé si es veurà millor amb la llum, has de començar a fer tot el que... Has de començar a fer tot el que creus que et fa por o et fa cosa per poder centrar-te en la següent cosa, d'acord? I l'altre és, has d'entendre això, que al final has de fer el que t'agrada i jo trobo que hi ha proves. Hi ha proves en el moment adequat. Per exemple, ara jo he variat calistènia, fitness, entrenos de cama, però no m'he centrat en una meta que tinc amb la calistènia, que ja te la puc dir. Em centro amb la full planche i és un objectiu que es necessita de molt enfocament, d'acord? Llavors, ara ja soc capaç de lidiar amb... Hòstia, tens les cames de palillo. Això es diu que els calistènics són palistènics, de tindre les cames primes. Doncs ara, el bo de la crítica és que has de fer com sigui per tindre força mental. I en aquest cas, no sé, jo considero que m'ha posat la prova al meu cos per al meu nivell de dubte. Tu saps que jo sóc una persona que sobrepensa molt. Avui precisament, bueno, ahir necessitava parlar amb el meu entrenador i m'ha dit, jo crec que ets una persona que sobrepensa molt, realment sí, i gràcies a això soc tan empàtic perquè em poso en els punts, en la perspectiva de molt tipus de persona que pot haver estat relacionat amb un entorn d'on jo m'he relacionat. D'acord? Llavors, el que vull dir és que jo m'he de ficar els meus arguments de que la calistènia és per mi. I el meu cos i la perfecció de que jo sigui d'aquesta manera, perquè al final res és negatiu, tenint la perspectiva de que res és negatiu, Déu sap que jo sobrepenso molt.
que tindria el dubte de si fer calistènia o continuar amb qualsevol treball que pugui haver-hi al carrer o perdurar amb el meu canal i amb el meu propòsit. Llavors, com que ha passat això, m'ha posat una cadera que algo li falla. Ja es veurà, perquè jo ara no estic per mirar-me la cadera, estic fent feines de casa, perquè tot va alineat, d'acord? Però mireu si és tan perfecte que jo tinc un soroll a la cadera de quan baixo. Ara, fa un moment, pues, ja ho saben els meus amics, que baixo i em fa un soroll, saps? Això és lògic que no està per ficar-li pes i carregar pes de cames. O sigui, és de calaix. Sí que puc fer un altre tipus d'entrenament més explosiu i de més, que ja els faré, però si ha vist la perfecció, la vida, Déu, ha vist que no seria capaç de... o que gràcies a això em podria enfocar molt més. D'acord? Llavors, jo tinc aquesta senyal de que he de triar la calistènia perquè no puc carregar pes. Això m'ajuda a reforçar els calistènics que no tinguin cap mena de problema a les cames, de dir, tio, et diran que tens les cames com un palillo, però suda la polla. Ell no pot fer la full planche, que és el que tu vols, no? I és força mental que, com que jo la treballo a diari, com vosaltres, com cada un de vosaltres, estic segur de que en totes les situacions de dubte que tinguis hi haurà un punt a favor tard o d'hora. No et dic ara, però arribarà en el moment just perquè continuïs cap a on realment has de continuar. I això és tot. Espero que t'hagi agradat, t'hagi pogut aportar alguna cosa, i si és així, pues, comenta'm o, sisplau, no. Comenta'm, un like, una subscripció i a seguir. Sense freno. Ciao, ciao.